Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. No han canviat l'hora, no han canviat l'hora del rellotge i són les... No, són les 10 de la nit. És veritat, han canviat l'hora. I això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Avui és un dia que passarà a la història, ja que és la primera vegada que treballem en festiu. Ens ho estem agafant en sèrio, us volem cuidar com us mereixeu i sabem que l'hora és greu i que us hem d'il·luminar la vida que us enfosqueix. Al Futbol Club Barcelona venim absolutament tips de panellets, castanyes i de veure stories a Instagram de les vostres absurdes disfresses que us les poseu per seguir tenint amics, però la cara amb la que sortiu és d'estar demanant a crits una sortida immediata d'allà. Al Barça recordem que ha entrenat per Sergi Barjuan, que a mi encara em fa moltíssim riure que sigui entrenat per Sergi Barjuan. Bueno, perquè té els bracets que diu el Magí de... Ha viatjat a Kiev perquè demà té un partit importantíssim per seguir aspirant a no fer el ridícul a la Champions. Barjuan ha recuperat Araujo, De Jong, Dembélé i Ansu Fati, cosa que fa que Luc De Jong no salti al camp. Avui portem un convidat que podria jugar en aquest Barça dia d'avui i no seria el jugador menys en forma ni el de menys qualitat. Per completar la taula de savis tenim els de sempre. El Joel és la persona que... Quin fill de puta, m'ho has canviat. És la millor persona que he conegut mai i voldrà saber més coses de la persona que ens visita avui. El Magí s'ha preparat una secció per saber com s'ha empapat el nostre invitat d'allà on ha anat. I el Manel, el puto calvo, mentre estic escrivint aquestes ratlles, encara no m'ha dit què farà. Comencem, però abans rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada. Perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. És per tots sabudíssim, sotaneres i sotaneros, que la pedrera d'un equip com el Barça té forma d'embut. Té una boca d'entrada molt àmplia i una de sortida molt estreta, que és la que desemboca el primer equip. Sense tenir-ne jo ni idea, no deu ser descabellat dir que, per exemple, només arriben a debutar amb el primer equip un de cada 1.000 jugadors que passen per la Masia. O inclús menys, eh? No ho sé. Ni puta idea. I, per favor, ara que no em mencioni ningú a Twitter, que una persona d'aquestes que hagi fet el càlcul. El tema és que n'entren molts, en fracassen la majoria, una petitíssima minoria arriba a professionalitzar-se i a viure del futbol i una encara més petitíssima minoria compleix el seu objectiu de ni que sigui ser un mingüessa de la vida. Doncs bé, si ja és difícil arribar des de la Masia a debutar amb el primer equip del Barça, encara ho és més si jugues de davanter centre com el nostre convidat d'avui. De nou, vamos, d'ariete, de tota la vida. Altra vegada, sense dades a la mà i sense de veritat que ni voler-les, m'aventuraria a dir que el perfil de canterano que més debuta amb el primer equip deu ser el d'interior, després el de pivot, després el de lateral, després el de central, després el de porter, després el d'extrem i després, a moltíssima, però que moltíssima, moltíssima distància, el de davanter centre. Ser de la casa i triomfar al primer equip de davanter centre només ho ha aconseguit una persona triomfar, dic, en els últims 30 anys. Bojan Krikić. Després d'ell, la llista de nous que han debutat amb el Barça en aquests 30 anys és escassíssima i en destaquen pocs noms en 3 dècades. Pinilla, Javi Moreno, Sergio García i Oriol Riera. Avui ens visita el més jove, el més guapo i també, per què no dir-ho, el més català d'aquests 4, Oriol Sergio Riera. García. No, aquest no és gaire català. Oriol Riera, 23 gols a primera, 32 gols a segona, 14 anys de professional amb els que ha passat per més clubs que un putero camionero. Ara ja retirat, fa de comentarista i d'entrenador i també fa una cosa que es diu Oriol Riera Experience. Per fer una cosa que sigui el teu nom més experience, s'han de tenir els collons com pilotes medicinals i, per tant, és un honor comptar avui amb la presència d'Oriol Riera, el Shevchenko de la Plana de Vic. Benvingut a La Sotana, Oriol i puta Espanya.
La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. La mamà, després de la que li vau fer a Piqué, no està molt lluny, eh? Bueno, Oriol, és que ara hi havia un... No sé si... No, clar, tu no hi sents. Oi, clar. Ara ja no hi és. Ara ja no cal que t'ho posa. Xenko de Vic... Hòstia, el Xenko de Vic? Surt a la Wikipedia, tio, que ets el Xenko de Vic. En sèrio? No, bueno, això és perquè jo recordo... No sé si va ser el Mundo Deportivo, vam fer una entrevista a veure quin era el jugador que més m'agradava en aquella època i no en tenia cap. No en tenies cap? Cap, ni un. No t'agrada el futbol. De quin any estem parlant? Ostres, jo tenia 17 anys. Això era l'any... Ajuda'm, fa molt això, eh? Fa molt, en tinc 35. 2004 era això, tio. 2002, 2003... 2004. 2003. No hi havia davanters bons en aquella època, tio. Ja, però no... No miraves futbol? No miraves futbol? No tant, no. No molt. Miraves porno? No, no molt. No res. No miraves res. Passava tot el dia al taxi, al cotxe. Ah, que no estaves a la Masia? Feies, treballaves, feies de taxista. Jo des dels 10 anys... jo des dels 10 anys que vaig marxar de Vic... no físicament, però sí mentalment. Però... Perquè jo anava primer a l'Espanyol i després en el Barça i anava al col·le a Vic, però feia que... Clar, moltes hores... Més quilòmetres. Més quilòmetres com... I per què no vas a la Masia? Bona pregunta. No ho Bona saps? Pregunta. Hi havia gent de Manresa, hi havia algun de Vic també. Vull dir que anava massa prop com per entrar a la Masia? No. Entenc que els meus pares van decidir que no. Aquesta pregunta no l'he fet mai. La teva mare devia de pensar que menjaries millor a casa. Vaig anar-hi més tard, eh? Vaig anar-hi ja, crec que va ser els 16-17 anys, ja sí que vaig fer el pas. Home, se suposa que vas compartir habitació amb el Messi. Això ho he llegit en no sé on. No, bueno, jo Messi puja amb nosaltres quan jo era juvenil Divisió d'Honor, juvenil de segon any. Tu ets un any més gran que Messi. Un any més gran. I ell era juvenil de primer any i puja amb nosaltres a... en aquella lliga, i a partir d'allà nosaltres, bueno, perquè va bé l'any, va molt bé, i ens pugen el desembre o el gener el filial a entrenar, que entrena pels matins, ja passem d'entrenar per les tardes a entrenar pels matins, i ell puja també, i pugem els dos. Ja deixes el col·le aquí. I llavors jo el col·le ja l'estava fent en aquell moment, ja estava a la Masia, en un pis de la Masia, vale. I anava a un col·le de les Corts, la maternitat. Mm. Maternitat. I vaig haver de canviar per una acadèmia de tardes. Que entrenava pel matí. Una acadèmia. Una acadèmia de tardes, pràcticament. Jo em vaig treure el cou en una acadèmia de tardes. Sí, Messi, regalat? Messi també crec que va fer. Una acadèmia de tardes amb gent... Messi molt també li van regalar. Messi va d'estar... Messi no, no sé si anava pel matí. Va passar, vale, comencem les preguntes, encara no hi ha hagut cap pregunta. De les acadèmies de tardes se'n podria parlar un dia. Sí. I va haver gent, i va la gent molt intel·ligent allà. Bueno, els que podem. Els millors. Sí, els que podem. És l'elit de... L'elit intel·lectual del país. T'has jubilat amb 34 anys? Sí. Això fot una enveja tremenda. Podries viure ara fins a la teva mort sense treballar amb els diners que has fet? Hòstia, ajustant algunes coses, sí. Sí? Ajustant algunes coses, sí. Però treballaràs? Treballaré. Treballaràs d'entrenador? Treballaré perquè no sé fer altra cosa que no sigui entrenar o viure del món del futbol. Però no ho has fet mai d'entrenar, dius. No sé fer altra cosa que entrenar. Sí, jo l'any passat vaig estar a entrenar. L'any passat vaig estar al filial de l'Alcorcón. Sí. Tu agafaries aquest Barça actual? Si ara ve Joan Laporta i et diu... Entrenar al Barça, sigui el primer equip filial juvenil cap a baix, no pots dir mai que no. Però tu no, si et veuries amb cor de... Jo crec que encara som molt jove per això. Vull dir, diries que no, doncs. Som molt jove per això, sí. Imagina't, Oriol Riera dir-li a Sergio Busquets si pot fer unes flexions. És que molts d'ells, alguns d'ells han sigut companys meus. Clar. És molt... Jo crec que és complicat. No. Inclús ara Xavi també seran companys seus. Inclús ara Xavi tindrà, jo crec que en aquests 6 mesos cap endavant tindrà un problema. Que ha dit que vol a Piqué fora. A Xavi ha dit això o no ho ha dit? Això s'ha filtrat, això que diu, li ha dit que li ha dit a la porta que el primer en saltar sigui el Piqué. No, això no és... És que es veu que no es porten gaire bé. Això no és candidatura de Víctor Font, que esteu intentant començar a fotre merdella. No, això és veritat. Manel, això és veritat. Jo des de la candidatura de Víctor Font. No és veritat. Amb la samarreta del pijama. Del pijama. Es veu que no es porten gens bé. Piqué i Xavi no es porten bé. A mi se m'ha dit això. Vale, doncs ja està. A Xavi li queden 3 companys amb els que va coincidir el Barça, no? Potser més. Jordi Alba, Busquets i Piqué. Ter Stegen, l'últim any de Xavi ja hi era. Oriol, però en cas de que agafessis el Barça, tu imagina't que ara de cop se te'n va... Bueno, al final et foten calés i l'agafes. Quines 3 primeres coses canviaries? Les 3 primeres que canviaries del Barça? Buah, canviaria... Les 3 primeres. No, buah... Canviaria a nivell tàctic moltíssimes coses. És a dir, aniria a ser completament talibà del model. Completament talibà, perquè estem en un moment que crec que ho has de ser-ho. Hi ha jugadors per ser talibà, per jugar amb aquest model? Sí. Sí. Crec que és qüestió de voler-ho ser.
de voler-ho ser i de fer-los veure els jugadors quan han de ser-ho, i si no, pues vale. Fora. Primer, canviar model. Què més? Intentaria fer neteja. Noms? No, intentaria fer neteja de moltes coses, però... No digues un fàcil, digues Coutinho. Que ningú se l'estima. Per exemple, crec que... Dembélé? Ningú se l'estima. A mi Dembélé, mira... Jo sóc una miqueta diferent a la majoria de gent. A mi Dembélé m'agrada moltíssim. Ara, collons! Moltíssim. Mira, has trobat un soci. Has trobat un soci, finalment. El problema d'Dembélé és que es lesiona molt. I que no té cervell. I que té un problema. Però quan sí Dembélé està al camp, és una història completament diferent. Per tant, Dembélé... Per mi sí, per mi sí. Braithwaite, Luke de Jong, Kun Agüero. Bueno, és un problema que tenim a dalt. Ho estem parlant molt aquest any. És la pitjor davantera del segle XXI del Barça? O sigui, del Barça del segle XXI, la pitjor davantera és aquest any? Home, és que has ficat el llistó molt alt, segle XXI, hauries de tirar el segle enrere. Sí? Ostres, jo crec que sí. Tu no recordes una davantera pitjor? Al final, també pensa que el Barça no ha jugat mai amb tant delanter. És a dir, des de l'època de Kluivert aquella, el nou pur, no ha existit des d'aquella època. Tu creus que ets millor que Luke de Jong? O sigui, el teu millor moment... No, el teu millor moment... Home, sí, va ser millor que el d'ara, Luke de Jong? Sí. Moment, deixa que contesti ell. Jo crec que el problema del Luke de Jong és un tema mental, que li ha absorbit tot el rum-rum i tots els problemes amb Koeman. El problema Koeman Club l'ha absorbit, com a Frankie de Jong també. L'ha absorbit i els fa, a nivell mental, baixar moltíssim les prestacions. Però Frankie de Jong... Que Luke és millor del que està mostrant actualment, t'ho dono per suposat. Però que té el nivell Barça, no, clar. Però clar, per què dius que a Frenkie li afecta els problemes de Koeman? O sigui, perquè l'inconscient en el futbolista actua. I al final, aquest inconscient et fa anar a camins que tu no vols. I el Frenkie que hem vist al principi d'any, o al principi de temporada, o l'any passat, no és per res el que estem veient ara. I tu això ho imputes a la inestabilitat, diguéssim, del Koeman? Aquests rums afecten molt. Joder. Molt, molt, molt. Bueno, Sergi Barjuan, què et sembla, tu, d'entrenador? Mira, jo, Sergi Barjuan estava al... Quan fas el silenci, és que... És tremendo quan fa el silenci, Jo he jugat contra ell, sent jugador i ell entrenador, ell en el recreatiu de Huelva, jo crec que estava a l'Alcorcón en aquell moment, i aquell recre jugava molt bé a futbol. Molt, sí, molt. Has hagut d'anar a tirar tan enrere? Però t'estem parlant de com juga el Barça bé i de quines possibilitats... Veritablement interessa com juga Sergi, perquè estarà d'aquí fora d'aquí dos partits. No, però torna al Barça B, que al final són els... Ha de formar jugadors... El Barça B ha millorat molt, eh? Va començar difícil i ha millorat molt. Ha millorat a García Pimienta? En el pas dels partits. Ha millorat a García? No, encara no. No, encara no. A vosaltres, que m'anys, què us sembla, Sergi Barjuan, com a entrenador? Veurem si arriba. A veure, no sé. Començo jo. Sí, mateix. Tu segueixes el B, normalment. No, ara ja. Jo aquesta temporada no he vist ni un minut del B. Què et sembla, Sergi Barjuan? Abans, comentant, doncs hem convingut tots que... Juga amb extrems, eh? Juga amb extrems, sí. Això sí que... I qui de nou qui juga? De nou, un que van firmar, no sé si de l'Eivissa. De l'Eivissa, eh? Hòstia puta. Bé, no passa res, eh? Si al final el B està per pujar jugadors al primer equip. No, però Sergi Barjuan, ràpid. L'Abde que va sortir l'altre dia, al primer equip, ve de l'Hèrcules. De l'Hèrcules. L'Abde és lateral? És el que va treure per Mingüetza? Extrem. Segurament diu Abdel Rahman. Sí. Aquell tio... Extrem. Aquell jugador de futbol, aquell tio. Vull jo veure sortir, vaig dir, aquest tio... Abde. Sí, és un extrem rapidet, eh? Jo crec que l'he vist sortint de l'IKEA, aquesta penya que et fan la mudança... Que no treballen a l'IKEA. No, allà amb la furgoneta. Exacte. És bastant racista, això. Sí. No és racista, perquè... Bueno, és... Jo crec que està allà... Està allà. No, he vist molts catalans... Ara, per exemple... He vist molts catalans fent mudances. Ja està! Ja no és racista. Ja no és racista. Sí. Sergi Barjuan. Ja està, ja m'has dit. Sergi Barjuan és una persona no gaire intel·ligent. No, era lateral. Era lateral. Mira, jo vaig a trencar una llança. No hi ha cap lateral intel·ligent de la història del futbol. Dani Alves és un altre... Maldini. És un altre Maldini cosa. Es veu que era molt... Maldini era... Michel Salgado es veu que era molt... No. Michel Salgado? No. Però molt intel·ligent. Molt intel·ligent. Oleguer Presas devia ser intel·ligent. Oleguer Presas era molt lateral. Tu vols llançar una... Home, jo crec que el Barça, siguent una merda depriment, va jugar millor l'últim dia, tio. Ah, sí? Per mi va jugar bastant millor el Barça. I vas veure... Més mobilitat, cosetes, eh? Més mobilitat. Més mobilitat, no? Brots verds, eh? Una mica de brots verds. Bueno, perquè no t'he comentat. Per tant, Koeman, com a entrenador, com el qualificaries? Jo crec que Sergi Barjuan és millor. Sí? Jo crec que sí. Estic d'acord. Hòstia puta. Almenys el que vaig veure l'altre dia, sí. És duríssim, això que estàs dient, eh? Però si Koeman no entén el futbol modern. Koeman no entén el futbol modern. Al final no és un tema ser millor o pitjor, sinó sobre el model Barça,
crec que Koeman no era la persona. Escolta una cosa, vas ser entrenat per Bordalàs, tu? I tant, Pepe. On et va entrenar? Pots parlar amb una mica d'aquesta persona? Aquí, va muntar tu aquí de... Ah, sí? Què porta? Gladiadors porta aquí. I el 80, i el 14 i el 88, eh? Que és de la Canes. Però on te jugava? Amb nazi? L'Alcorcón. Amb l'Alcorcón. Com és aquesta persona a les distàncies curtes? Molt diferent al que la gent veu o espera d'ell. Pitjor? No, molt bé. Molt bé, Pepe Bordalàs. Dius, hòstia, aquest tio és de Vox, no? Jo i al final és falangista. Ah, bueno, això no ho sé. Home, algun... No estarà gaire lluny. Algun comentari racista se li havia escapant. No estarà gaire lluny. No, és un tio molt directe, és un tio que intenta buscar la motivació del jugador sent molt directe. Sent hijo molt... de puta, no? Per exemple, diu... Hijo de puta! Sent col·loquial en el llenguatge no el següent. I intenta entrar d'aquesta manera. Diu hijo de puta, vai. Però el tio sap molt bé el que busca els seus equips. Et pot agradar més o menys l'estil. A tu no t'agrada. A nosaltres no ens agrada. És l'antifutbol. No? És l'antifutbol. Bueno, és una persona que entén el futbol des del punt de vista destructiu. No constructiu. Sí, diferent. Diferent. Reactiu, però té un futbol reactiu. Però sí que al final treu molt bons resultats. I és que la clau no és si és millor o pitjor, si és bonic o no. Sí. Saps qui també va treure molt bons resultats? Exacte, Hitler. El Bordalàs, quan a tu t'entrenava ja era metrosexual. Ja es perfilava la barbeta... És possible que sigui Benjamin Button, no? Per què? Ah, sí? Semblava més vell abans. M'agrada que treguis aquest tema, perquè últimament porto pensant que si tu ets blanc i t'arregles massa la barba, ets de dretes. És apropiació cultural. És de dretes. Ets de dretes. És una teoria que deixo aquí. No cal comentar-la, eh? Podem continuar. Sort, perquè no sabria jo ara... No, però el tio se la perfila molt, bueno, busqui. Les ulleres, les ulleres... Està aquest tros d'aquí, que és molt difícil. Sí, perquè va a una barbershop, d'aquestes que tenen una moto aparcada a dins. I va aquest... Per tant, Bordalàs, a tu... És un crac, eh? No, ja m'ho crec. Un gladiador aquí, eh? És molt bon tio, eh? No el podrem veure igual, eh? Molt bon tio. És amic. Quan tu li entres i quan tu... Ell busca durant la temporada un xoc amb tu, i si tu et deixes xocar, diguéssim, i intentes deixar que ell et moldegi i et faci, el tio va amb tu fins al final. On et va entrenar, tu? L'Alcorcón. Van fer play-off, sí, que el Girona ens va eliminar semifinals. I llavors el Girona va perdre contra algú, suposo. No sé contra qui va perdre. Contra Lugo? Contra qui va perdre? No, contra l'Almeria, un d'aquests, segur. No ho sé, ara mateix. Bueno, és igual. Escolta'm una cosa, vas anar a jugar 2 anys a Austràlia. Sí. Què? Espectacular. Sí? Home, aquí vas trencar el que no t'has fet. Quan vas trencar? No et pensis, perquè al final... No et pensis, perquè jo venia... Amb el canvi de divisa. Jo venia amb el contracte del Depor, em quedava un any en el Depor. És la vida allà, és el que mola. Això et va agradar, no? Jo necessitava... Jo venia d'estar cedit a l'Osasuna pel Depor, amb una temporada ja, que és el novembre, havíem baixat pràcticament, perquè els pressupostos eren impossibles. Crec que nosaltres tenim l'últim pressupost amb 14 milions i el segon pitjor era l'Sporting amb 27. Hòstia. Era impossible competir. I jo ser un dels veterans i haver estat allà abans i ser una persona més o menys important allà, havia de sortir moltes rodes de premsa, moltíssimes, a donar missatges positius, a donar ànims, i em va cremar moltíssim. I llavors quan fas les maletes, quan acaba el... Jo llavors, abans d'acabar la temporada, ja em venen els d'Austràlia, l'entrenador, ve a Pamplona i tot. Com et ve un equip australià? Doncs ni puta idea. No saps com... No. Ni idea. Bueno, però va venir l'entrenador. Però et venen expressament a buscar tu. Sí, va venir l'entrenador. Amb l'entrenador porter, que era amic seu. El CEO. Van venir tots. El CEO no era amic seu. Western Sydney i Wanderers. Wanderers. Somiadors. Els cangarús. I els cangarús de Sydney. You may say I'm a Wanderer, no? Wanderer és somiador, no? I'm a Wanderer, no? Sydney Wanderers. És el primer equip de Sydney? Sydney Wanderers és com l'Atlètic de Madrid aquí. Vale. I allà hi ha el Cine FC, que és el Madrid, que és l'equip de la ciutat. I nosaltres som l'equip de Parramatta, que és com una ciutat al costat de Sydney, però que està dins suburbi, de Sydney. Un suburbi, no? De gent molt treballadora. L'Hospitalet. Ah, sí? Wanderers. Clar, per això són Wanderers, no? Somien amb una vida millor. Però allà vas trincar, vas fer 2 anys. Eh? Vaig fer 2 anys, sí. Vaig guanyar un any al futbol. Diguéssim. Em quedava un any al Depor i vaig guanyar un any més. I també va jugar a la segona divisió d'anglesa? Sí, el Championship. I què? Sí, Wigan. Diferent, el futbol aquest. Un desastre. Un desastre? Ah, sí? Un desastre. Sí, Austràlia molt bé, Anglaterra molt malament. Jo firmo allà de l'Osasuna, que no me'n van baixar i jo no tenia ganes de marxar. Però van pagar 2,5 quilos? 2,6, sí. El tio val 2,6 quilos. Quan han pagat per tu?
Res. Mai. No, però això va ser un tema que s'havia de vendre sí o sí. És a dir, el club baixa i si no hi ha una venda abans del 30 de juny, havien de tancar barraca. Tu vas salvar l'Osasuna. O era o la venda de l'Andrés Fernández, el Villarreal, que al final no es va fer però tard, o la meva. I la meva va acabar. I tu et volies quedar... Jo havia firmat per 3 anys allà. I anaves a jugar a segona sense cap problema. Sí. Ja em sentia molt bé. La meva família se sentia espectacular. Vaig tenir la meva primera nena, neix allà, a Pamplona. A Pamplona. Aquell any. I a Anglaterra què va passar? Per què tan malament? Llavors, jo firmo pel Wigan Athletic. Ve l'entrenador a entrevistar-se amb mi 3 cops a Barcelona. Jo no ho tenia clar, no me'n volia anar, perquè hi havia tant el Brentford com Wigan, dos equips de la Championship, sí. Els dos pagaven el mateix. I l'entrenador, que era Uwe Rosler, un alemany, imagina't, em va vendre el tiki-taka i... I no. I només tenies aquestes dues opcions o hi havia alguns altres clubs? No, a Espanya en tenia més, Tenia Celta, tenia Granada, però no pagaven els 2,6. Ah, era la teva clàusula de rescissió, 2,6? Sí, clàusula de rescissió. I a part era el 2,5 era per salvar el club, era pagar... Hòstia, doncs allà t'han de fer un homenatge. Amb el Dami, que va estar aquí també. Com és que t'has baixat el micro ara de cop? L'havien de pagar amb el Dami, havien de pagar molta gent i... Vale. Ah, ets amic de Damià. Ah, Damià. Damià Vella. I diu Dami, no en sabia jo. Pensava amb el rapero aquest. Sí, diu Dami, que m'està aquí. El Dami. El Sassuna no va poder vendre l'Il Dami i va haver de vendre Oriol Riera. Una cosa, una petita... És Wanderers amb O o Wanderers? Wanderers. Wanderers. Però es diu Wanderers. Però és que Wanderers vol dir vagabundos. Saps anglès, no? Wanderers. Traduït és vagabundos. Espera. Bueno, Riera, pues no, no ho sé. No ho sap. Vale. Bueno, estaves als vagabundos de Sydney. Sí. Seguim. Me fa gràcia, això. Seguim. No me'n pot fer gràcia? Sí, clar que pot fer gràcia. Seguim. Tornem al tema Messi, perquè la gent poder no sap que tu debutes al mateix partit. A Oporto, el mateix partit, que és per inaugurar l'estadi de l'Oporto amb Mourinho. Diria que entra 2 minuts abans que tu, sí, sí. Messi. Bueno, sí, sí. Sí, sí, una miqueta abans. M'he informat una mica. I llavors tu debutes. Tu com recordes aquell dia? No tinc records. Ja t'ho dic d'entrada. I ara que ja m'he retirat i he fet entrevistes més profundes. Aquesta que no costa gaire. Has fet entrevistes directament? Alguna així interessant, que queda allà per gent jove. Aquesta és més d'així de hi-ha-ha. Doncs no, al final no tinc un record, perquè jo crec que no estava amb 17 anys capacitat per debutar un primer equip. No. Jo veia Saviola, que era així petit, i el veia com un gegant. O sigui, tenies... Tu entres per Saviola, de fet, no? Tenies el cul, que no t'hi cabia un... Jo entro per Saviola, crec, el partit que debut oficialment que és contra la Ciutat de Múrcia. A Copa del Rei. Quan dius que no estaves preparat, és que et van haver de netejar els calçotets amb la... No, perquè en aquell moment tu no n'ets conscient. Però sí que... quan passa el temps, tu et dones compte que aquell moment tu encara mentalment no estaves capacitat per assumir el que comporta ser un jugador del Barça. En aquell moment tiraves milles i tal, però llavors en perspectiva... Tirava milles perquè soc de Vic i allà tirem milles, però... I tu per què creus que hi ha alguns jugadors que això no els afecta? Doncs mira, pot ser perquè siguin més tontos? Des del meu cas, crec que tenen el sentit de la responsabilitat més baix, pot ser. Clar. És que hi ha un punt... La inconsciència. Això t'ho dic com a una lògica per tu, eh? Jo com a jugador... Jo crec que si ets molt tonto, et beneficia com a jugador. Perquè tot això ni ho... No sé si la paraula tonto és correcta, no? Bueno, poc autoconscient, diguéssim. Jo crec, i en part, a mi m'hauria agradat com a jugador tenir menys sentit de la responsabilitat. Jo quan fallava un gol o quan perdíem un partit tenia la responsabilitat molt alta. I m'hauria agradat tenir-la molt baixa. Clar. I vas entrar per Saviola, hem quedat? No, això en la Ciutat de Múrcia. Quan debut oficialment. Quan debut oficialment la Copa del Rei, suposo, no? Sí. Copa del Rei. Quants anys creus que fa que Messi no sap qui ets? No. Jo crec que sap qui soc perquè... Ah, sí? Sí, perquè cada dia que jugàvem en contra ens paràvem a xerrar perquè els nens són de la mateixa edat, tant els seus com els meus. I això què vol dir? Doncs que parlem dels nens. Coneixes a tu? Nosaltres al final, quan pugem del juvenil A i pugem al Barça B, nosaltres arribem el divendres i no sabíem si jugàvem amb el B, amb el C o amb el juvenil. Llavors, els dos pujàvem junts, és a dir, pujàvem, baixàvem junts. De cop i volta ens trobàvem viatjant cap al Coi perquè al Barça li faltaven dos jugadors i anàvem els dos directament sols amb un taxi cap allà. Ens trobàvem agafant un vol junts perquè ens anàvem a la Champions de San Siro. Doncs clar, ens van passar 2 anys així. Hòstia, saps qui ets? Sí, home.
Tens bona relació amb Messi. En Piqué també, perquè en Piqué ens trobem a la selecció catalana quan està a la selecció catalana. Vale. Bueno, sí. Selecció catalana, eh? Al final és un món petit, eh? És petit. Tu vas marcar contra Costa d'Ivori, pot ser? Vas marcar, sí, sí. Contra Costa d'Ivori. Sí, sí. Amb el Drogba. Hi havia el Drogba? No crec que vingués. No. De qui creus que és culpa la sortida de Messi al PSG? Jo crec que una miqueta de tots. Una miqueta de tots. Però fiquem responsabilitats. Jo crec que una miqueta de tots. Primer... Jo t'he llegit i tu no t'ho creus. La versió oficial tu no te la creus. No. Això ho he llegit jo. Sí, sí, no, no. Jo crec que hi ha molt més del que no sabem i que el temps ens dirà. O no, eh? A mi m'hagués agradat que Messi s'hagués quedat a lo Toti, un temps sense cobrar el mínim salarial, per això diuen cobrar zero no, cobraria el mínim salarial. Mm-hmm. Són 130 i pico mil. I... És molt poc, per Messi, 130.000. Bueno. Ens igual, ja cobrarà després. Amb... Bueno, però crec que també la Lliga podria fer molt més, eh? Jo crec que molt més. O sigui, és culpa de la Lliga? No, no, no. Jo crec que, jo crec que podria haver fet molt més per flexibilitzar, sobretot per un personatge i per una persona que li dona molt tant al club com a la pròpia Lliga. Mm. Ara mateix, sense Messi, l'estadi l'altre dia eren, quants eren? 37.000, crec que. L'entrada més baixa dels últims 20 anys. Però, i tu no creus que la responsabilitat màxima és de Josep Maria Bartomeu? Home, bueno, però és que estem parlant d'una persona que ha fet molt de mal els últims anys. Tu el vas votar? Jo... Cuidado, eh? Ai, que no, no. Votar, jo no vaig votar. Feia que no votava i aquest any sí que vaig votar. Aquí. I no havia votat mai. Aquí. A Víctor Font, home. Vaig votar algú. Va votar Víctor Font. Va votar... Ja t'ho diré fora. Fernández Alà. Fernández Alà. No, Fernández Alà no se'l podia votar. Ja t'ho diré fora. Si tu poses Fernández Alà, allò queda allà a la papleta, tu pots posar Fernández Alà. A mi hi ha una cosa que em sobta, veient la teva carrera, i és que tu estàs, el que dius, 2 anys, anant amb el Messi en taxi, estant al Barça, entrenant amb el primer equip i tal, i després del Barça te'n vas a la Cultural Leonesa, segona bé. Això és... Mira, l'impàs aquest... No ho entenc. Jo em lesiono en el filial... Em lesiono, diguéssim, i tinc un problema bastant important. I estic a punt de... Sense entrar molt en detall. Jo vaig tenir problemes de genoll. Veus? Problemes de genoll. Jo també. Sí, deixa'm ara. De seguida estàs per tu. Cada vegada que hi ve un esportista, aquí tens una persona amb la teva lesió. Ha marcat 26 gols a primera, si et permet un moment que acabi allò preguntant. La recuperació, em vaig trencar el recte del quadriceps, que resta molt, em vaig tornar a tal. Jo conec una persona que es va fer un esquins al recte, però del cul. Un any al llit es va passar, eh? Sí, sí. Perdona. I què va passar? I llavors jo vaig tenir un moment molt, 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 molt difícil. En el filial estava aquí a Costes i va apostar per un altre davanter. A mi va costar molt i vaig estar a punt de deixar el futbol. Ostres! Oi. En sèrio? Ficar-me a estudiar, anar amb l'empresa dels meus pares i deixar el futbol. I, amb 20 tacos. Vaig decidir, o me'n vaig i començo de zero, baixo un esgraó i intento ser feliç, ho provo, dic o em retiro. Bola de bolla, no? I te n'has penedit en el futur d'haver fet aquest passament? Crec que anar-me'n va ser que conegués un futbol completament diferent al que estava acostumat i que fa que després fos el jugador que he sigut. Si la teva carrera es fonamenta en aquella decisió. S'ha de tenir ous de fotre al camp. Ets un tio intel·ligent per ser futbolista. Sí. Dic en sèrio. Com ho dius tu, molt autoconscient, no? No tinc estudis, eh? No, tio. Li van regalar. A què es dedica? No dedicaven els teus pares? Els pares tenen una empresa, encara tenen, eh? Farem publicitat. Empresa d'informàtica i ofimàtica. Hòstia, a Vic. Allà a Vic, sí. I no era la teva passió, això? Curiós. No, jo, fixa't que jo vaig començar a estudiar empresarials, em vaig passar econòmiques i vaig començar magisteri i el vaig deixar i vaig començar màrqueting, perquè m'encantar, i estic fent màrqueting. Riera Comercial, es diu això. Riera Comercial, al carrer d'en Perot, Roca Guinarda, número 10 de Riera. Ara m'agrada, així que... qualsevol cosa que necessiteu d'ofimàtica. Riera Comercial. I després de la Cultural, on vas? Vaig al Celta. Hòstia. Filial del Celta. Pujo el primer equip amb Eusebio. Pujo el primer equip. Debuto a segona divisió amb el Celta. I d'allà, Córdoba. Molt bé. Per què vius a Madrid? És una cosa que em sobta molt. Doncs més fàcil del que la gent es pensa. Doncs perquè jo torno d'Austràlia... Forrat? Que tinc tres nenes. Com? Tinc tres nenes. Tres nenes. Quines és tenir tres nenes? La petita... Tres filles. No té un renting. No té tres nenes en renting.
que es mouen un cercle, és que jo no sé... Jo no sé... Jo sóc un home simple, eh? Tu sí, tu. Sóc un home simple. Tu sí, tu sí, tu sí. Porto amb la mateixa dona des dels 17 anys, eh? Bueno... No... Messi no, també, no, eh? No entrarem aquí, sí. Bueno... No... Què vols dir? No, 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 no. Res, eh? Anava... Has dit un bueno? Sí, però anava a comentar. Ah, vale, vale, vale. I el, vale, tinc tres filles. Sí, el fet és que jo torno amb... Vols que sàpiga en castellà? No, no, no. Torno amb que la gran, que parlava molt bé anglès, parlava molt bé castellà i parlava molt bé català, però no sabia ni llegir ni escriure, perquè a Austràlia comença als 5 anys l'educació escolar i aquí els 3. Hòstia. Llavors, jo torno amb aquest impàs, jo firmo pel Fuenlabrada, i allà la fico en un col·legi britànic i trobo que va quasi un any o dos anys endarrere dels altres. Col·legi britànic de Fuenlabrada, vaya concepte. No, col·legi de Fuenlabrada no. Fuenlabrada això? No n'hi ha, crec, eh? Crec que no n'hi ha. De col·legis, eh? De fet, per què tan retiro? I al final em trobo que em retiro i ja m'ofereixen ser entrenador del Corcón, ja ens quedem allà. Les nenes comencen a tenir molta comoditat allà, a tenir unes amigues, tenir una estabilitat, i això em porta que dic... Però pot ser que no sàpiga en català, ja? No, no, parlen en català les tres. Sí. Com està bé, aquest, tio? Sí, ah, bueno, sí, ja, però al final... La diferència entre el català que hi ha a Barcelona i a Madrid... Tres idiomes. Deu ser. Les tres parlen els tres idiomes per igual. Bueno, la petita encara no, que té dos anys. Vull, dos anys. Però, bueno. Hi haurà una quarta? No, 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 ja està. No, ja està. M'ho he tallat, ja. Has fet lligament de... No, però estic a punt. En sèrio? Sí. Vols que fem? Els homes fem la vasectomia. La vasectomia, no es lliga res. No, les dones. La vasectomia què? Les trompes. La polla. La vasectomia crec que és que tallen el connector. El connector, el connector. És reversible, eh? El nostre és reversible. Ah, sí? Sí, el nostre. Te'l poden reconnectar. Sí, sí, sí. Te'l poden... És un xip? No és un xip, home. Riera, no em fotis el pèl, tio. Que jo m'ho crec tot, tio. Escolta, per acabar, perquè és que em sembla preciós això. Vas marcar dos gols contra el Madrid? Sí. El Sadar? Bueno. Què? No, cony. O què vol dir, bueno? Pues que, bueno, com dient, vaya passada. Quina sensació és guanyar el mal i sobretot... Una sensació de plaer, d'èxtasis, de tal, que dura molt poc. Però que... Però vau guanyar, no? No, vam acabar empatant, dos-dos. Ens va marcar, crec que Isco abans del descans i Pepe el 70 i pico. És el teu millor record concret d'un partit de futbol? Jo al Madrid li marco aquests dos gols i llavors li marco en el Bernabéu també un altre gol, però aquell dia perdem 5-2. Li has fotut 3 gols al Madrid, tio. Sí. Està ben guapo, eh? Home, era un partit... El Barça cap? El Barça cap. No has fotut cap. Vaig fer un gol, em van fora de joc. Jo d'aquests també... Però és que el Barça en aquella època era molt complicat, eh? Ara poder no, eh? Ara no, eh? Ara avui seria més assequible. Ara un hat-trick cau, eh? Ara poder... Més assequible. Tu estàs per jugar? No. No? Tinc el... Bueno, part de la meva retirada bé perquè tinc el genoll bastant malament. Ah. Sí, sí. Vale. Al final, tots els futbolistes acaben així. M'han dit que et pregunti per Bartra en el xat del YouTube. Perquè per un colze, no? Sí. Què? Bueno, el dia un partit al Camp Nou, no sé quina temporada era. Crec que el vaig... No sé si era amb l'Osasuna o amb el Depor. I el vaig... bueno, una jugada alta, que anem a la lluita, i crec que no sé si un cop de colze o xuga contra mi. Ja, el típic. I què fas? I acaba al terra i crec que el van haver de canviar, no? Acaba al terra. Inconscient. Per un... Inconscient, eh? Eres de colzes? Inconscient. Jo era... Eres de colzes? Era... Fos 1,85 m. Era de fang. De bater... Bueno, Bordalas l'encantaves, doncs. Sí, clar, sí, és un tio que saltava amb colze, un tio... Ets un davanter d'aquests que es poden buscar la vida sols. Sí, un buscavides. Bueno, un buscavides. Me l'he buscat sempre. Jugar d'esquenes... Un buscavides. Clar, és que això el Barça... Això no triomfa. No, no hi havia demanda. No, això no triomfa. Home, però Luis Suárez... Però l'Atlètic de Madrid, per exemple, hagués anat molt bé. Jugador com tu. Bueno, l'Atlètic de Madrid li ha fet molts gols, també, l'Atlètic de Madrid. Sí? Ah, sí? Sí, sí, sí. Hi ha algun... Un dels meus primers gols de primera divisió és contra ells. Hòstia. Bueno, doncs acabem aquí la tertúlia, passem directament a la secció del Manel Vidal. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No sé que eres un hijo de puta. El nombre de Petrugín no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Manel. Sí, Oriol, saps ara... Saps què passa? Que jo he fet la meva entradeta i algú me l'ha tocat. Suposo que el Joel o tu. Ell. Home, tu creus que una entradeta on posava en Joel és la millor persona que conec bueno, i en vegades... calvo de merda, ho he fet jo, Andreu? Bueno, m'estàs preguntant això? A vegades t'agrada insultar-te a tu mateix. I això què vols dir amb això?
No, que tiris, que tiris, que tiris. Vale, tens la pàgina del Drive oberta? Sí. Vale. Oriol, ara hi haurà un moment en el qual ningú et farà cas, llavors em sembla que les seccions d'en Joel i d'en Magí sí que tornen a... Sí, tu tranquil, ara descanses. Tornen a ser protagonista. Llavors, jo us comento, he tingut accés aquesta setmana al dietari de l'entrenador interí del Barça, que és Sergi Barjuan. Que curiós que tots tinguin dietaris, eh? Sí, tio. És una cosa molt antiga. És molt... I a dia d'avui tothom continua aprenent... No, és que és veritat, és important. Amb ploma d'oca, la gent s'apunta una mica, llavors, si tu, Andreu, em dius les dates... M'has deixat aquí els anuncis, vale. Som-hi. Música de S'ha escrit un crim, molt important. Senyoreta Fletcher. Vinga, doncs comencem amb el dijous 17 de juny de 2021 a les 10 del matí. El president Joan Laporta, el Jan, que li dic jo, em comunica que seré l'entrenador del Barça B. Seré el substitut de García Pimienta, que és un tio que agrada molt als cruifistes, però que no té tanta experiència com jo. He entrenat el juvenil del Barça, el Recreativo i algun equip més que no recordo perquè sóc totalment incapaç de recordar tres conceptes seguits. Divendres 18 de juny del 2021, 4 de la tarda. Truco al Jan i li dic que m'he assabentat que busquen substitut per al García Pimienta i que jo estic lliure i que ho faria molt bé. Em diu que ja em va dir ahir que la plaça és meva i li dic, oh, moltes gràcies, Jan. I li pregunto per què m'ha escollit a mi si no he entrenat mai a cap equip i em diu que m'ha escollit per agrair-me que li donés suport durant la campanya i li dic, perdona, amb qui parlo? I em diu, soc el Sergi, soc jo, Sergi, el Jan. I li dic, quin Jan? I em diu, el Jan Laporta. I li dic, ah, hombre, Jan, precisament ara t'anava a trucar però no recordo ben bé per què. Dijous 28 d'octubre del 2021 a les 6 de la tarda. Em truca el Jan i em diu que si m'agradaria ser entrenador interí del primer equip, que la seva primera opció era l'Albert Capelles, però que em prefereixen a mi, entre altres coses, perquè l'Albert Capelles ha dit que ell ni de puta conya ve aquí a fer el subnormal per dues setmanes. Li dic que jo sóc molt millor opció que l'Albert Capelles, que no és ningú al món del futbol, i jo sóc el Xavi Ferrer, un dels millors laterals de la història del Barça. El Jan em diu, no, Sergi, tu no ets el Xavi Ferrer, tu ets el Sergi Barjuan. I li dic, perdona, amb qui parlo? I em diu, Sergi, sóc el Jan, et trucava per si vols ser entrenador interí. Li dic, clar, clar que sí, Jan. Moltes gràcies per aquest somni. Divendres 29 d'octubre del 2021 a les 3 de la tarda. Llegeixo a la premsa que sóc l'entrenador del Barça, cosa que em fa molt feliç, però també llegeixo que ho sóc mentre Xavi no arriba de Qatar, i això m'emprenya molt, i truco al Jan i li dic, Jan, de què va això? I ell em diu, ja et vaig dir que eres entrenador interí, i jo li dic, jo mai arribo a l'adjectiu, Jan, sempre em quedo al substantiu, i per tant em vaig quedar amb que era l'entrenador del Barça, i ell em diu, bueno, tècnicament això és així, ets l'entrenador del Barça. I li dic, ah, entesos, però què volies? I em diu, Sergi, començo a penedir-me de la meva decisió. Li dic, de quina decisió parles, pavo? Si jo acabava de trucar perquè m'agradaria demanar 8 maquis de salmó, 8 negris de tonyina i unes guioces de pollastre, i em penja el telèfon. Divendres 29 d'octubre de 2021 a les 7 de la tarda. Em truca el Xavi Ferrer per felicitar-me, li dic, espera un segon, el Xavi Ferrer no era jo? I em diu, no, el Xavi Ferrer sóc jo, tu ets el Sergi Barjuan. I li dic, ja m'estranyava a mi. I li dic, escolta, tu saps què vol dir entrenador interí? I ell em diu, que ets entrenador del Barça fins que Xavi arribi de Qatar amb tot el seu equip, el preparador físic, el seu entrenador de porters, el seu entrenador de jugades assajades, el seu dietista, el seu psicòleg i els seus 300 esclaus nepalesos. I li dic, disculpa, venen aquestes guioces o no venen? Que no tinc tot el dia. Dissabte 30 d'octubre del 2021, 8:15 de la tarda. Entro al vestidor del Camp Nou i m'assec a un banc. Al cap de 3 quarts d'hora ve el Rafa Juste a preguntar-me si penso fer la xerrada d'abans del partit i li dic que d'acord, però jo sóc un tio que porta molt de temps en el món del futbol i li si... que sé que això normalment ho fa l'entrenador. Em diu que l'entrenador sóc jo i li dic que d'acord, que assumeixo la responsabilitat. Poso el Jordi Alba de titular, de lateral esquerre, i dic, Jordi, jo quan jugava era el Jordi Alba, però en català. La resta de l'alineació la faig una mica a sorts. Poso el Mingueza de lateral dret, però ja l'adverteixo que amb mi no jugarà gaire, perquè primer, perquè no és gaire ràpid, i el futbol l'únic que importa és ser molt ràpid, i segon, perquè sembla un treballador d'una botiga de surf i skate de Platja d'Aro. Dissabte 30 d'octubre del 2021, 11 de la nit. Hem empatat a 1 contra l'Alavés. Me'n vaig a casa pensant que no m'agradaria gens ser l'entrenador que s'hagi de menjar aquest marrón. Increïble violins, eh? Després del dietari de... És dur, ser Sergi Barjuan? És molt dur. No sé, dur. Igual el tio és una ment preclara. Ja, no fa pinta. No. Però el tio resol problemes d'aquests que fa un segle i mig que ningú... Jugades d'escacs. Que... Tot teu. Ara, per aquesta música, Oriol, bueno, hola de nou, no? I benvingut al meu petit espai en aquest programa, lluny del hi-hi-ha-ha, vale? Dels crits i dels cops al pit d'aquests orangutans que m'acompanyen. Aquí tenim, estem construint... Avui amb tu li traurem la pols a la secció Un tronc per la vida, que, com ja deu saber,
si com dius, ets oient del programa, cosa que després es veu que tothom diu que sí, però després al final no, només han vist vídeos de Twitter que durant... Crec que no ho ha dit directament. No ho has dit directament, perfecte. Bueno, doncs aquesta... No, per favor, no. Perdó. És que ets la persona que sempre trenca el... Sí, sóc jo, la persona que sempre interromp les seccions dels altres, sóc jo, tio, sí, perdona. Aquesta veu estridenta. Aquesta secció té com a objectiu apropar la nostra audiència subnormal, la vessant més personal i íntima del nostre convidat. En aquest cas ets tu. És una secció doncs tranquil·la i carinyosa, en definitiva, on les coses passen a poc perquè anem lluny. Lluny de la voràgina immediatesa. Et convido... Estic una mica piripis ja perquè m'he fotut tres setmanes. Et convido a participar sense vergonyes, totally open-minded, fully blessed, relax the vagina, i deixa't portar per aquest ambient que intento crear doncs, amb la música i la meva veu, així com quan parles amb la teva parella que està enfadadíssima i tu no vols per res del món que l'enfado derivi cap a tu. O sigui, ella està enfadadíssima amb una altra cosa, vale? Tu notes i li parles suau, perquè no t'enfadi també. Toc, toc, Oriol. Toc, toc. Hola, què tal? Obre'ns la porta. M'obres la porta? I tant. Em deixes entrar als racons més recòndits de la teva personalitat? Els que facin falta. Vale. Em deixes entrar també a la teva ànima amb una llanterna per descobrir què amagues darrere la màscara que, com tu, tots portem en aquest teatre, que és la vida? I tant. Vale. Oriol, et sents blessed? Molt romàntic, això, eh? Blessed. Sí. Què et fa dir LOL? LOL. LOL són els LOL de les nenes. Les joguines LOL, no sap què és, no? No. Ah, sí, jo, les teves no nenes, què, les teves nenes et fan dir LOL. I què et fa dir LMAO? LMAO. Què significa LMAO? No ho sé. Però a vegades la gent a Twitter es diu LMAO. Laughing my fucking ass out. Què et fa laughing my your fucking ass la out? A futbol. A futbol. Et faré la mateixa pregunta que un dia li vaig fer al Dami, amic comú, el Damià Abella, no? Un altre jugador que, com tu, igual s'està flipant una mica amb la seva nova faceta de comunicador. No et fa ràbia que l'Oleguer hagi jugat tantes temporades amb el primer equip del Barça i hagi estat fins i tot titular a una final de la Champions sent un tio que pràcticament, vull dir, no sap jugar a futbol i tu, en canvi, sí? No. Vale. Gens de ràbia. Ni una. O sigui, tu veus la carrera de l'Oleguer i veus la teva i dius, però si jo sóc millor, però per què ha passat aquí? Però tu això ho gestiones amb generositat. No s'ha de ser rancorós. No s'ha de ser rancorós. L'Oleguer és més gran que tu? Sí. Sí. 4 o 5 o més, eh? Sí. Veus, si ho dius així, sí. Pots intervenir tot el que vulguis. Ho he pillat, ara ho he pillat. A part, és un ambient romàntic, eh? Sí, eh? No, t'està posant la... Blessed, tens un pessigolleig al prepuci. T'agradaria, Oriol... Això fa molt mala pinta. T'agradaria que Catalunya... Calla, collons! T'agradaria que Catalunya fos un nou estat independent en forma de república en l'àmbit europeu? M'avorreix. No això... crec en les fronteres. Ara t'estàs fent caca a sobre. No. Estàs sent un botifler. No. Per no dir la veritat. No. No crec en les fronteres. Ha estat un any a bordades, eh? T'ho dic directament. Crec en el respecte, en la cultura, en el llenguatge. Però en les fronteres no. No crec en les fronteres. I a sobre, soc un demòcrata fins al final. És a dir... No tinc cap por en... o que hi hagi un referèndum. T'estàs fent una mica de mal. T'estàs fotent... No. El dret a votar... Això sí, ets sobiranista. És... Sobiranista. El dret a votar, per a mi, a qualsevol cosa hauria d'estar intrínsec en la societat. Vius cada dia com si fos l'últim de la teva vida o no ets un psicòpata? Sou molt fred. Com ja he dit abans, fas una cosa que es diu Oriol Riera Experience. M'he informat i dius que és una mena de masterclass per nanos federats on els ofereixes, i cito textualment, l'oportunitat de gaudir de les experiències que viuen cada dia els jugadors professionals. Llavors, jo em pregunto, exactament, això què vol dir? Què collons és, eh? Dels endús de putes? Perquè, clar, comprimeixo durant una setmana tot el que un jugador professional viu durant tot un any perquè aquests nens i nenes ho visquin durant una setmana amb un esdeveniment sense ànim de lucre, on el que fem és que, a part d'entrenaments, que seria un campus tradicional, nosaltres fem alguna cosa completament diferent i fem que gent de fora vingui
professions que envolten el món del futbol perquè veguin que més enllà de ser futbolistes, no més enllà de que gaudeixin de jugar a futbol i vulguin ser futbolistes, hi ha moltes més professions que envolten aquest meravellós esport. O sigui, els prepareu una mica també per el moment en el que igual... Els demostrem que per estar en aquestes professions han de saber de futbol i que, per tant, segueixin jugant, però que sàpiguen que hi ha professions molt boniques. Satelitals. I per això portem gent molt bona a cada una de la seva professió, que està en l'èlit ara mateix. I llavors vam fer, un dia ho vam fer un brainstorming i vau decidir que això se li havia de dir Oriol Riera Experience. Part de l'equip està aquí. Ep. Oriol Riera Experience, eh? Part de l'equip està aquí ja, i és tot un brainstorming completament. Arda Turan també feia allò de tenir un col·lega seu contractat. Sí. Li feia traductor. Era, en aquest no cas, paguem un duro aquí, eh? No. Sense ànim de, és sense ànim de lucre. I Arda Turan sabia castellà. Perdem més hores amb un ventilador. Perdona, Joan. Vas convertir, diuen, tot i que has explicat i tal, però bueno, has compartit bastanta vida amb el Messi, taxis, viatges, somnis. De 0 a 10, com d'amics diries que vau ser? A 110, que fèieu el timón holandès. El timón holandès és, tu estàs amb un col·lega i el col·lega s'està fent una palla i tu també. Però tu li mous la mà, no li toques la polla al col·lega, sinó que li toques el braç i el col·lega t'agafa el teu braç. O sigui, quin sentit és té? Pràcticament... Però això és la mamada que li vau fer a Piqué quan va venir aquí, eh? Més o menys. Això seria un 10 de ser molt col·legues i 0 és que ara si te troba, com ha dit l'Andreu, no et saluda. O sigui, com ho valoraries? De 0 a 10 ara? No érem amics, érem companys. Companys. Això vol dir que anàveu en taxi i el tio estava, vull dir, al seu rotllo, no? Bueno, com si ell... era molt introvertit, eh? Molt introvertit. Oriol, t'has filmat alguna vegada fent l'amor? Filmat sí, fent l'amor, no. No, tu... I sexting? Sexting? Sexting què és? Enviar sexting. Vídeos i així i tal? Sí, home, i tant. Jo porto amb la meva dona 17 anys. Clar, clar. Bueno, jo crec que 17 o 18 ja, eh? Sí. Clar, tu estàs jugant ara, un dia tal exactament. I li envies una foto del teu penis. No, home, jo m'he passat a Austràlia, per exemple, vaig passar 2 mesos sol. Hòstia. Al principi. I et feies i treballaves la il·luminació? Sí, no s'ha de recrear un, no? Però sí, sí. Tu sempre que recomanes el filtre sèpia, no? Filtre sèpia. El penis d'entrada no és maco. No. Llavors tu l'has de... Parla per tu. L'has d'il·luminar. No, home. Sí, veritat. El penis... No ho sé. Escolta'm. D'un temps ençà, tots els futbolistes van totalment depilats i quan se'ls hi pregunta, sempre et surten amb collonades com que va millor pels massatges, cosa que és mentida. Que jo he parlat amb massatgistes i és mentida. Tu t'has fet la làser a tot el cos, entens? Làser no m'he fet làser. A vegades he anat depilat i a vegades no. A vegades no. Depèn. I què tu fas, amb cera? No, amb màquines aquestes de... Brown i tal, no? Sí. Fa pinta de ser... Molt poc pelut, perdó, eh? Tu que sí, és que jo tinc poc pèl. Tu tens poc pèl. Sí. Tu que has jugat a Anglaterra, em sabries dir per què els anglesos, tot i haver inventat el futbol i, per tant, ser la societat que més temps ha tingut per pensar-lo, són paradoxalment i de llarg qui entenen aquest esport d'una manera més primitiva i rústica i tot el que fan de bo és gràcies al know-how d'importació? Doncs perquè, com a Austràlia, tenen una influència d'altres esports. Clar. I del rugby. Austràlia era de l'Australian Football League i del rugby, i Anglaterra també. Si no haguessis estat futbolista, Oriol, creus que haguessis aconseguit guanyar els mateixos diners que has guanyat fent alguna altra feina, diguem-ne, normal? Impossible. Tio honest. I acabem amb l'última pregunta, Oriol, perquè tot el bo s'acaba. De Vic en diuen dues coses. Per una banda, diuen que és la ciutat de les 4 Fs, no? Frares, fang, fred i fanatisme. Però després també he trobat que li diuen la capital de les 4 Cs. Canaris, coloms, capellans i campanes. En què quedem, Oriol? Vull dir, què... Què és Vic? Defineix-me Vic. No en tinc ni idea. No en tinc ni idea. Jo què és Vic per tu? Vic, què penses? Vic és el meu ciutat de refugi. Refugi. Quan tinc moments així difícils, inclús quan ve Nadals, ve vacances, cap a Vic anem cap tots. Cap a Vic, eh? Que bé s'està a Vic, eh? Que bé que es menja. Si tens... Està molt bé, Vic, eh? Vic és Vic. La zona de Vic m'agrada molt, perquè hi ha gent que té molts diners... Però no ho sembla gens. No són ostentosos. No sembla gens. O sigui, tu veus un tio allà doncs, amb la panxa mig sortida, i van amb la panxa fora, no sé què, i dius aquest igual tio, té, viu al carrer, i després fa clac, després, i fa així amb les claus del cotxe, sí. I té un Jaguar. I diner negre.
És curiós, això. M'agrada molt, això. A part d'això, està molt bé, també. Hi ha molt bona restauració. Restauració. És molt maco, molt bon ambient. Sabar que faci, eh? Boira. Sabar que... Això sí, molta boira. Molta boira. Una cosa que podríeu fer és asfaltar la plaça aquella. La plaça aquella. Sí. Sí, però llavors... Per què no l'asfalteu? No sé. Va. Però llavors el mercat música viva ja no seria tan bo, no? Tan viu. També. Bueno, pues, Oriol, has acabat gràcies. Aquí, Joel? Sisplau. Pues passem a la secció del Magí, sisplau. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí García. Sí. Sí, m'has dit que també volies comentar-li coses, a l'Oriol. Sí, Oriol, jo t'he preparat un test avui, vale? Perquè tu ets un tio de Vic. Fàcil o no? És fàcil, és fàcil. Jo sempre t'ho poso fàcil, val? Tu has viscut a molts llocs, val? Tu has viscut a Barcelona, a Galícia, no? Perquè has jugat al Celta i al Depor, no? Has viscut a Osasuna, a la bonica ciutat d'Osasuna, a Navarra, no? Pamplona. A Navarra, Pamplona. I a Austràlia, i després has viscut a Espanya, no? Perquè has jugat a l'Alcorcón i a Fuenlabrada. Llavors, el test que jo t'he preparat és per saber si tu has perdut algo d'aquell petit Oriol de Vic i se t'ha enganxat algo del català de Barcelona, o si ets una mica gallec, una mica navarrès, una mica australià o una mica espanyol. Val? Vinga. Quatre situacions, jo et donaré les opcions, són respostes aproximades, tu pots matisar, pots dir el que vulguis. Val? Respecte a això? Vinga. Vinga, primera situació. Tu imagina, ets al carrer comentant comentant amb els teus companys algo, vale? Del col·legueo, del bellaqueo amb els teus amics. Llavors, un turista s'us acosta i et pregunta l'adreça en francès. Vale? Pregunta una adreça en francès. Què fas? A. Li respons en castellà, perquè ets català, no? On sóc, però? On ets? Ets a Barcelona, en aquest cas, vale? Ets a Barcelona. Llavors, tu li respons en castellà. Troba l'escletxa de seguida. Sí, sí. Acte seguit, escrius un tuit sobre la mala salut del català, que som un país ocupat, que estem sota un govern, l'administració, un govern mitjí, i el publiques en castellà per arribar a més gent. Vale? Aquest tuit. B. Li dius, bueno, eso depende, eh? O al francès, directament, li dius això. Eso també, vale? I C. Li gires la cara i segueixes el teu rotllo. Vale. Tu necessites francesos perquè tens hisenda pròpia, val? Vale. D. Ets australià d'adopció, per tant, parles l'idioma del món i li respons a la teva llengua, que és a dir, t'enclastes una llauna de cervesa contra el front, li fots un cop de puny al nas i te li pisses a sobre dient... Ja no me'n recordo, eh? Ja que pots dir-ho, mate! De la pregunta ja no me'n recordo. Ja te'n recordes, val? Hi ha un francès que t'ha preguntat alguna cosa, bàsicament. Sí. I també. Suposem que ets espanyol, llavors la resposta d'espanyol seria que tu li dius «Voulez-vous coucher avec moi, c'est quoi?» I piques amb la monedeta... T'has deixat la contestació en francès. No existeix, perquè... Saps parlar francès? Sí, jo vaig estudiar francès fins a l'ESO. Vale. Fins a l'ESO? Allà també, no? És primària, fins a l'ESO. Sí, fins a 6 de primària. I part de l'ESO també, i jo he anat a França molt. O sigui que li respons en francès. Tu has anat molt a França, eh? Has anat a França molt, a comprar tabac i aquestes coses, no? Va, dos. Vale, segona pregunta. Ets a una primera cita, imagina que ets a una primera cita, val? Després d'un sopar així molt agradable, l'acompanyes a casa, sota la pluja. Ja no me'n recordo què és això. Jo tampoc, ja porto molt de temps amb la meva dona, també. Un cop a la porta de casa seva, tu notes com una forta tensió sexual entre vosaltres i llavors sents ganes de fer-li un petó. Val? Mm. Què fas? Vale. A. Atenció, que venen 5 opcions, eh? 5 opcions, vale? 5 opcions. Comencen a suar com les mans, el front, la part de darrere del genoll, o sigui, et sua tot, i li dius, perdona, t'importaria? O sigui, què passaria si jo ara... I aquest, tota la nit, parlant sol davant de la porta, que t'ha tancat la porta i s'ha avorrit i s'ha anat, val? Bé, li preguntes... ¿Puedo pasar a tomar un vasinho de leche? Perquè li expliques que, com a gallec d'adopció, si tu no veus un litre de llet cada 2 hores, se t'atura el cor i mors. Llavors, li sembla supertendre a l'altra persona això i acabes follant tota la nit com un salvatge, vale? C. No necessites a ningú, vale? Perquè a Navarrejos teniu gent de prop i llavors te'n vas a casa i et fas una palla tancat al lavabo mirant l'extracte de bancari, vale? Mirant els diners que tens. D. Però... T'enclastes una llauna contra el front, li fots un cop de puny al nas i te li pises a sobre mentre crides ja que vol, Déu meu, mate! Vale? Però això que és en un australià, no? Això és l'australià. I l'espanyol és que li crides
a la cara, em veu altar. Vamos! I llavors vas a fer-li un petó, però et fa una cobra i et fot una hòstia, però tu l'endemà expliques que has estat follant tota la nit. Baset de llet sempre és important, eh? Mira, vale. Baset de llet. Aquí series gallec. Aquí series gallec. Home, que és l'únic que ha acabat follant. Baset de llet sempre és important. Sí, sí, sí. És l'únic que ha dit que acaba... La llet és molt bona. Ara té molt mala premsa, la llet. Sí, sí, sí. És veritat. Molt mala premsa. Abans no, i ara sí. I ara de cop és dolenta, la llet. Què passa aquí? Imagina, tenim més? Sí, tres. Ets a un bar esmorzant, vale? L'hora de pagar el cambrer torna malament al canvi. A favor seu. O sigui, tu estàs perdent. Què fas? A. Repasses el compte com 235 cops per assegurar-te. Passes tanta estona fent números que al final apaguen els llums del bar i et deixen allà tancar. I el dia següent, quan obren, deixes propina. Val? B. No et queixes del canvi, però quan surts, marques la façana del bar amb una X perquè no hi vagi mai més cap gallec i el bar s'arruïna. Val? C. T'aixeques, vas a la caixa registradora i agafa els diners que tu creus que se'ls deuen. O mereixes, fins i tot. Perquè tens hisenda pròpia. Perquè tens hisenda pròpia. D. T'enclastes el croissant contra el front, li fots un cop de puny al nas en cambrer, te li pixes els ulls mentre crides «Oh, oh, ya que hi acabaro, oh, mate!» Vale? O E. Li dius al cambrer «Oye, niño, aquí falta dinerico». I llavors tots dos aneu a denunciar-ho i d'alguna manera Oriol Junqueras acaba a la presó. Quina seria la més pròxima a dir-li «Escolta'm, tio, falta pasta aquí». Mira. La A. Potser la A, no? La A. I la E. Però la A és que no t'atreveixes. No, jo crec que la E és la de l'espanyol. Espanyol. Aquest és un espanyol. Ets un espanyol. No passa res per ser una mica espanyol. Un català no ho reclamaria. Violència no, eh? Violència no. No. Sense violència. Va, l'última. No quedes demòcrata. Ja ho has dit abans. Violència no, fronteres tampoc. Fronteres tampoc. L'última. Això ho hem de parlar un altre dia, vens a parlar del tema fronteres. Com ens organitzem sense fronteres? Fem un especial fronteres un dia. Home. Tornes sol a casa, vale? De nit, se t'apropa... S'ha de pagar, però. O cinc cops s'ha de pagar, Vols cobrar ja? Home. Vale. Paga-li el col·lega que el tens currant. Paga-li el col·lega que el tens currant a l'Oriol Riera Experience i després pagarem nosaltres. No cobra ningú per l'Oriol Experience, eh? Clar, és una... Vinga, última pregunta, ràpida. Tu tornes sol a casa de nit, se t'apropa un jonqui, et demana que li donis tot el que porta a sobre i t'amenaça amb una navalla, val? Què fas? A. Comences a buidar-te les butxaques, però trigues tanta estona que el jonqui es fica nerviós i t'apunyala l'estómac. Llavors tu caus a la gespa i, ajegut al costat d'un bassal de sang, mires al cel i penses... Almenys moriré en pau sabent que a Netflix hi haurà sèries doblades en català. No? B, li dius al jonqui, que si tengo, que si quiero. Vale? Llavors, tu aprofites la confusió, llavors t'apretes l'aire de l'estómac i sona com una gaita així. Llavors, això és el que es coneix com la galaicosenyal i comencen a venir, vaques, ossos pardos, percebes, aves rapaces, tot de bitxos que ataquen el jonqui i el maten. Vale? Sí, li dius, que soy navarro. I el jonqui et dona 20 euros a tu i se'n va. Vale? No, perquè tens hisenda pròpia. D. T'enclastes la navalla al front, li fots un cop de puny al jonqui i te li pixes els ulls mentre cantes, jo què sé. Yaki, yaki, hey. Yaki, yaki, hey. Vale. O l'última, li dius al jonqui, soy español, ¿a qué quieres que te gane? Llavors el jonqui t'apunyala igualment a l'estómac i tu caus a la gespa i al costat d'un basal de sang mira del cel i penses voleu cuixar ben massa sort. La de Navarra, no? Què? La Navarra. No, posa el Farruquito, eh? Posa el Farruquito. Sempre vol sortir guanyant. Però que t'han atracat mai, sent futbolista. Sí, a mi t'han atracat? A mi m'han volgut atracar a la Renfe quan encara no estava a la Masia i anava i venia la pretemporada amb tren. I què vas fer? Des de Vic. Va fotre una espenta i fotre el camp. Home, perquè tu corries. Em van atracar entre Barcelona Sants i no sé si era l'última abans de cap a Vic, que era Passeig de Gràcia, crec que és, o... O el Clot. Passat Arenal. No et van atracar a Catalunya. Em van voler atracar, em van demanar diners, em van voler atracar. I des de llavors no agafes la Renfe, des d'aquest futbolista, no? Jo la segueixo agafant ara. A l'AVE. La Renfe? La Renfe, jo em vaig cap a Vic, faig Barcelona-Vic amb Renfe, clar. Imagina, resultat, no? Sóc un home senzill. Sí, tens...
Bueno, ha sortit una cosa molt rara, tio. Tens una ADN... Ets un 25% navarro, un 25% gallego, un 25% espanyol i un 25% francès. Un home de món. Un home de món. Sense fronteres. Una persona que no queda les fronteres. Acabem amb l'última secció. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Vale, és funky! Acabem amb la secció de les portades. Et diré un titular que han dit a la premsa i has de dir si és veritat o és fals. Començo per tu. L'abril del 2010, el Barça de Guardiola va viatjar a Milán per jugar contra l'Inter de Mourinho a l'anada de les semifinals de la Champions. Aquest viatge es va fer amb autobús i van tardar dos dies en arribar fent nit a Canes. Me'n recordo. O Cans. No sé, els francesos com ho dieu? Con. Cans. Con. Con. I Milà, sí, pot ser. I Milà. Perdó. No t'ha anat a Milán? No. És una goma. Vale. Tot això pel culpa del volcà aquell d'Islàndia. El diari es va titular Un viaje interminable. Veritat. Veritat? Aquesta és versemblant. Tingut claríssim, eh? Sí? Ho he tingut claríssim. És un tio que va... No, sí, perquè sí, deu llegir, sí. Perquè és que els davanters no dubten. No dubten. No! Oh! No! No! Tonto! Autoconscient! T'han cridat mai tonto, tonto en un estadi? I tant. Ah, sí? Tonto, tonto, eh? Sí. Concretament, tonto, tonto. És el pitjor que t'han cridat, sí, que t'ho diguis. Jo m'he fet un gol en pròpia, per exemple. Hòstia. Què t'han dit, el pitjor? No, no recordo. Tonto, tonto. Tonto. O, inclús, jo crec que és pitjor una pitada de la teva pròpia afició. De la teva afició, sí, clar. Hòstia. Magí García? Un gol en pròpia, sí, tu. Sóc jo. La temporada 2008-2009, la temporada del primer triplet del Barça, el conjunt blaugrana va perdre per 4-3 al Calderón amb un partidàs de l'ara jugador del Barça, Kun Agüero. L'argentí va marcar dos gols i va provocar un penal. El nou esportiu va titular Incun, trolable. M'ho crec, és cert. Aquesta sí. També és cert. Endavant, sí. No! Tonto! Tonto! Són normals! Això és dur, però és més dur una xulada de la teva. És més dur, això. Joel, aquesta... No, és que clar, és que aquesta l'agafo, soc terrible. Això de les portades és el cop que havia fet en Capo i no va entrar, per tant, aquí he ficat aquesta matinada, però és fa unes matinades, ¿vale? Fa unes matinades, fa ja. Unes matinades. Cada vegada... Treballes menys. Ja en parlem. Menys, sí, sí. Però si ho encertem ja en una, tio. Fa unes matinades, Paula Badosa, no sé si saps qui és. Quasi sé qui és Paula Badosa? No. Que s'arrenca un cop. Paula... Una tenista. Paula Badosa va guanyar el seu primer títol important, al guanyar els... Home, ara fas veure que sí. Agrada el tenis? És de Rosa. És de Badosa, no? És de Begú. Sí. D'una tenista, el que has de destacar és que és rosa? No, va jugar molt bé, campiona l'altre dia. Vale. Campiona l'altre dia. Vale. Paula Badosa va guanyar el seu primer títol important, al guanyar els Masters 1000 d'Indian Wells, el derrotar per 2 sets. Wells. A la bielorussa Victoria Azarenka. El diari Marca ha titulat Very Wells, Paula. Very Wells. Evidentment, això és més fals que la... Per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. Vols... No, ni em pots mirar la mirada de pòquer aquesta de Chichinabu. És la merda, home. Paula. Very Wells. Tira per l'ante, home. Very Wells. Very Coma. Wells. Fandango, Paula. Sí. Correcte! Sempre li toca. Era facileta, aquesta. Era facilíssima. Very Wells. El xaval ho està passant malament. Joel, ho està passant malament. No ho està passant malament. Ho està passant malament. No, ha vingut amb la samarreta del pijama. No, però no es nota. És una samarreta blanca, bàsica. Es nota. És una bàsica. Tu també vas llis. Sí, sí, sí. També vas llis. La ressaca d'ahir. T'agrada anar llis a tu? Jo sí, mira, vaig... Tu també vas llis. Vaig a negre, però llis. Ah. Sí? Vinga. Fa unes setmanes, Laia Sanz va guanyar el seu 6è Mundial d'Enduro. Esport 3 va emetre un programa repassant els 6 títols mundials que ha guanyat la pilota de gas-gas. La pilota? A gas-gas! Una pilota? He dit la pilota. La pilota de... El pilot, la pilota. La pilot. La pilot. He dit la pilota? Sí. És tremendo, tio, eh? Ojalá s'acabi aquest dia d'avui. Fiasco, fiasco. Ja està, Joel, no? He dit tota l'estona venezolana. T'agrada triar l'Indor? Digues la veritat. Va. Esport 3 va emetre un programa repassant els 6 títols mundials que ha guanyat la pilot de gas-gas i les 5 celebracions al seu poble natal de Corbera de Llobregat. Gros. Titulat Les festes de Sants. Ah? Les festes de Sants. Les festes de Sants. És bona. Les festes de Sants. Dic que és mentida. Aquesta me l'he inventat jo? Sí, no, dic que és veritat. Al final dic que és veritat. Tiqui-tiqui. No, dic que és veritat. L'has pillat, eh? És funky. Dic que és veritat. L'has pillat, eh? No! Tonto! Tonto! N'heu fallat 3 de 4. Ha guanyat en Joan. He guanyat jo? Clar que has guanyat tu. Ah, s'ha acabat el concurs? Ha passat 3 minuts, ja. Ha passat 3 minuts. Cada dia això ho allarguem més i l'Enric... Gràcies. També vol anar cap a casa. Oriol, moltíssimes gràcies per venir. Entrenaràs en algun lloc?
De moment estic a l'espera. Escoltes ofertes? Escoltes ofertes? Sí. Vull dir, podem fer un... Fem un llamamiento. Fem un llamamiento? Tot el que vagi venint, estic a l'espera. Tens el carnet. Sí, sí. Vols ser primer entrenador, eh? Sí, bueno, però estic oberta a moltes coses, però sí. Femení, també? A la llarga... Doncs no m'ho he plantejat mai. No m'ho he plantejat. Femení? No m'ho he plantejat. Però acceptaries? Per què no? Tots són experiències. Trans? Persones trans? També. Bueno, ara, també. Ara mateix. Està pujant molt el futbol trans, ara. Ja li costa el futbol femení. Bueno, Oriol, doncs moltíssimes gràcies per venir fins a Barcelona. Has vingut de Vic avui, no? Un plaer, de Vic. I ara tornes a Vic? Ah, torno a Vic. Sí, molt bé. Però aquesta gent condueixen a 200. Sí. Arribes tu abans a casa teva? Quin cotxe tens? Normal. No diguis... No, això no ho diguis. No ho diguis. No pots preguntar quin cotxe tens. Soc estalviador. ¿Cuánto levantes? Digues tu quin cotxe tens. ¿Cuánto levantes? Preguntes de qui jo, eh? Cap problema. Tu? Quan fas leg day? Quan fas dia de piernas? Magí, bueno, doncs moltíssimes gràcies. Andreu, cada dilluns no te saltis cames, eh? No et saltis cames. Et saltis el leg day. Per venir, Joel... Avui has vingut amb una actitud que no m'ha agradat gens, Andreu, però ja ho parlarem. Vull dir als joves de Catalunya que escoltin Radio Estel, que s'estan perdent els valors cristians. Et van entrevistar. Si van entrevistar i el tio és molt fan de la Sotana, em va dir, pots dir que escoltin els joves de Catalunya, que escoltin Radio Estel? Molt bé, i vaig dir, ho diré irònicament. Al matí posen una missa. Doncs no ho escolteu. Joel, una altra vegada, moltíssimes gràcies per venir. Manel, moltíssimes gràcies. Diem dilluns que ve qui ve o no? Sí, home. Bueno, ve David Barrufet, el porter d'handbol, el porter... Home, el mític. El Gargamel de la porteria. Sí, sí. David Barrufet vindrà aquí... Prefereixo Oriol Riera. Dilluns, bueno. Jo prefereixo Oriol Riera a Gerard 50 Piqué. 50 vegades. Evidentment. Ara. Mil vegades. Moltíssimes gràcies, ens veiem dilluns que ve. Visca el Barça. I més que Oriol Riera. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però, tio, estan innocents, això ho dic, no? És veritat, aquest tema? Segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la porta, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.